Changes come. Keep your dignity. Take the high road. Take it like a man. Changes come. Què és el que més t'ha agradat d'aquesta fira? El que més m'ha agradat d'aquesta fira són els estands. Els estands, la disposició que hi ha dels estands, clar, en el meu cas ha anat molt bé, per les cordes i tot això, que he pogut anar posant-ho així bé, i sobretot el magatzem. El magatzem és el punt més bo que té, això. I bueno, em sembla que d'aquesta fira, encara que sembli això, però la uniformitat, o sigui, sí que a mi m'agrada que sigui tothom més o menys igual, i m'agrada. El que m'agrada més d'aquesta fira és que és la primera fira d'artesania professional que s'ha fet a Catalunya i que la qualitat que hi ha és bastant alta. Això potser és el que m'agrada més de la fira i sobretot aquest ambient que hi ha tan agradable a la fira. La idea, el projecte, la iniciativa des d'artesania i els estands, per mi, i la qualitat, la selecció dels artesans que hi ha, la qualitat és genial per mi. La posició de la fira és que és a l'inici de la futura Fira Artesana a Catalunya, el qual vol dir que és un gran pas endavant, que fins ara han passat un munt d'anys dintre del món de l'artesania sense aquesta fira, i calia, i això és l'inici. Bueno, el encuentro en sí de los artesanos, la posibilidad de ver el trabajo que hacen los demás. Me gustó mucho el nivel de lo expuesto, del nivel del trabajo artesano. Bueno, estoy contenta con él y inclusive me ha sorprendido ver algunos tipos de piezas. Muy bien. M'ha agradat la varietat de producte que hi ha. Bueno, això, bàsicament això. I el nivell també. A veure, m'han agradat diverses coses. M'ha agradat molt el disseny dels estands, els espais. M'ha agradat l'assistència del públic, que ha sigut bastant numerosa. I m'ha agradat, com no, la demostració d'oficis a l'Espai Fal. En general el ambiente tiene una buena unidad de decoración en general. El público yo creo que se ha sorprendido un poco de la presentación. Y algunas personas me lo han transmitido inclusive, con lo cual da que pensar, ¿no? Estamos apareciendo con una imagen totalmente diferente y eso pienso que es bueno. Que s'hagi fet. És a dir, aquesta és una aspiració molt antiga dels artesans de Catalunya i penso que en una comunitat com la nostra, amb la importància que té i amb la qualitat dels artesans, semblava impossible que no s'hagués fet una mostra com aquesta. No semblava lògic que arreu d'Espanya i d'Europa es facin fires com aquesta i a Catalunya no s'hagués fet encara.
Això és el més important. El fet que s'hagi donat un primer pas i la fira s'hagi portat a terme. Bé, com a cosa positiva, el fet de poder organitzar un aconteixement d'aquest reunir tots no són artesans, un bon local que considero que està molt bé, tant a nivell d'estructura com a nivell de decoració, i que els acollir tots dintre d'un recinte tancat, és que potser estàvem acostumats a veure una mica els artesans a fora per bé. Jo considero que és una iniciativa bastant bona. Milloraria, doncs, quasi el mateix de la primera pregunta. O sigui, penso que encara hi falten, tot i la gran varietat que tenim, hi falten encara bastants oficis, per exemple, no hi ha cistellers, no hi ha forjadors, falta potser més aquest ofici també que es fa molt d'encàrrec, que no és tant un ofici de fer un producte i per vendre, sinó que és un encàrrec. A veure, et diria que en un principi me l'hauria de pensar. Per contestar-te aquesta pregunta m'agradaria més esperar el resum total de la fira i a partir d'aquí podria dir el que canviaria. Jo milloraria sobretot a l'espai del mig, o sigui, faria un circuit més fàcil per la gent, perquè per allà al mig es perd la gent, hi ha un espai per allà que hi ha un fallat. I després una altra cosa, que com que teníem l'oportunitat que hi havia aquí les fonts enceses, doncs que hi hagués alguna cosa que xuclés a la gent que hi havia allà de les fonts, i perquè molts no ho veien, que hi havia això. Llavors es podia fer com aprofitar, diguéssim, fer com alguna cosa per atraure a la gent que estava allà a les fonts. De cara a l'any vinent, que esperem que la fira es vagi fent, penso que sí que s'han de millorar moltes coses. L'espai foc ha de ser molt més gran, penso que l'espai foc ha de ser molt més gran i hi ha d'haver moltes més activitats. També hi ha d'haver tota la part que hauríem fet aquest any, no s'ha pogut fer de professional directament pels artesans, de fer xerrades, de fer potser també, però una part professional pels artesans, perquè ens puguem trobar i puguem parlar de coses. I llavors el que també trobo a faltar és molts artesans de qualitat que tenim a Catalunya, és a dir, crec que l'any que ve hauríem de fer una fira molt més gran, amb molts més artesans. I una cosa molt important també que penso i trobo a faltar, una part professional en què hi hagi botigues, arquitectes, tot aquell dissenyadors, tota aquella gent professional que pot interessar per fer, però que vinguin no com a espectadors, com ara entre tothom, sinó que hi hagi una part de fira professional per aquest col·lectiu i que llavors sigui, per exemple, si un dia al matí o un dia a la tarda només entrada per aquest col·lectiu. Sobretot la publicitat. Vull dir, hi ha manca de publicitat, hi ha gent que no... Potser ha mancat que sortís més per TV3, per mitjans més que arriben més a la gent, que hi hagués més il·luminació fora perquè la gent se n'adoni que aquí dins hi ha un col·lectiu d'artesans de molta qualitat, una miqueta més de publicitat en general, que arribi a més gent. Penso que falta gent d'ofici, o sigui, vull dir, falta coses que no sigui tant de vendre, sinó més d'exposar, d'ensenyar què és el que fan els artesans. Crec que la part que s'ensenya aquí no deixa de ser més o menys de totes les fires, més ben posada, més maca, més ben presentada, més ben embolcallada,
però li falta la part d'ofici de la gent que no ven, que és una mica més indústria, i que de gent que no fa producte per vendre directament, sinó que treballa per encarregar. De cara al año que viene mejoraría temas de circulación de la gente, la publicidad que se ha hecho, o sea, extenderla también hay que meter la televisión, hacer otro tipo de hechos para atraer gente hasta aquí. La fecha, bueno, no sé. Bueno, siempre hay cosas para mejorar. Yo pienso que en una primera edición lo que debemos sacar es conclusiones y aprender de los errores y en la medida de lo posible corregirlos. Creo que la parte central está muy arracimada. Las circulaciones no están bien pensadas. Otra de las cosas que mejoraría es la parte exterior de la feria. La gran banderola que hay, yo creo que dada la ubicación en que estamos debería por lo menos estar en inglés. Debería figurar en la entrada gratuita, cosa que atraería gente que anda dando vueltas por la zona y no ha sido informada de que esto existe. En el interior posiblemente haya un problema que es real, falta iluminación. Cierto tipo de oficios necesitan concentración de luz, porque o tienen piezas pequeñas o yo lo vivo un poco, mi material veo que no luce, porque falta iluminación directa. Después pienso que hay oficios que tienen dificultades para la exposición del material, es decir, lugares para colgar, superficies planas donde puedan exponer sin tapar nada de la gráfica de la exposición. El mobiliario es muy agradable, esto de diferenciar por zonas, con las sogas, con estos cilindros, con los palets, muy bien, pero los muebles de la feria dejan bastante que decir. L'assistència ha estat bastant bona, però esclar, jo em sembla que el que podria millorar és buscar més assistència de gent a nivell de publicitat. No ho sé, per exemple, una iniciativa que potser seria bona seria a nivell turístic, de bus turístic, ja que Barcelona ha arribat a un punt que és una ciutat molt visitada, tenim molts turistes. Llavors, acostar aquesta gent al que és l'artesania nostra i buscar més visites. Que sigués numerada, de tal manera que el seguiment de la gent o dels clients que venen, perquè han vingut clients, poguessin trobar la gent correcta. I és una fira ha de permetre que l'artesà expressi la seva personalitat i la del seu producte a través de l'espai que se li cedeix. I per l'artesà és molt important la manera en què presenta el seu producte. Crec que se li ha de deixar espai perquè acomboï el seu producte, perquè el vesteixi, perquè el seu espai transmeti aquella part de la personalitat, a més del propi producte. valoració global de la fira? La valoració és positiva. No sé si vols que posi nota, però no, la valoració és molt positiva. O sigui, penso que per ser la primera edició ho és molt i que es poden millorar aspectes puntuals i concrets i sobretot això, que hi ha un potencial que encara no hi és i que pot ser-hi i que si hi ha continuïtat i es fa difusió, podem donar a conèixer tot el que és el treball dels artesans de Catalunya. Molt bé.
La valoració ha sigut força positiva. Per les raons que t'he explicat abans, potser hi ha hagut algun fallo relatiu, és a dir, possiblement de cara a l'any que ve, si arribem a fer, proposaria fer menys promoció sobre paper i més promoció sobre ràdio o televisió. Positiva, fantàstic. Està molt bé, perquè estem aquí artesans, no tens por que hi hagi al costat un revenedor i un no sé quantos i no sé què, no. Estem aquí la mar de bé, la mar de calentets, bueno, no sé. A més, això, ens hem vist els artesans, a l'estand de la FAOC també és fantàstic, no? Jo trobo que, no sé, a mi m'ha agradat molt i trobo que, per descomptat, no d'aquí 2 anys, sinó l'any que ve, no sé si aquestes dates són altres o canviant coses i tot això, no? Sempre millorant, però sí, positiu 100%. La valoració final que faria positiva, sobretot pel treball que ha fet Artesania de Catalunya, pel treball que ha fet la FAO, per aviam com diríem. Els artesans penso que han fet un esforç molt important perquè això funcionés. I la part positiva la veig en el sector, la valoració en aquest cas és bona. I potser m'agradaria que haguéssim treballat molt més públic i públic. Potser és la part més negativa que trobo falta que vingui gent que li interessi realment aquest públic, trobo falta molt. Però en general la valoració és positiva. No, per mi és positiva, interessant. A més, per mi, com a primera experiència, ha sigut una trobada de gent, és com una trobada de molts col·legues, de molts sectors, és com una mena de convivència entre cometes, no? De grans professionals. És molt positiu, l'únic que falta és vendre una mica més, però que això ja vindrà, vaja, una miqueta més de... Jo penso que com a inici és molt bo. Penso que la gent d'Artesania de Catalunya ha fet molt bona feina pel poc temps que tenia i que jo penso que és positiu. Positiva. Sí. Genial. Gracias. ¿Positiva, negativa? La valoración global es positiva siempre y cuando se continúe. Es decir, no sea esta vez la primera y nunca más, hasta que cumplamos 50 años. Pienso que puede ser muy interesante si una vez por año se va manteniendo este tipo de exposición. Esta vez no ha habido demasiado público, podría haber muchísimo más. Si un año siguiente se repite y otro se vuelve a repetir, ya empieza la feria es como la de la infancia que está aquí en Plaza España, que ya es tradicional, se va transformando en algo tradicional. Y yo creo que la artesanía se lo merece. Y los artesanos nos lo merecemos también. Valoració global, bé, positiva. Sempre es pot millorar, però esclar, una vegada hagi acabat la fira, podem treure les conclusions i veure a partir d'aquí què podem millorar, buscar-hi les millores que es poden aportar. Positiva. I això, si té una continuïtat l'any que ve o l'altre, suposo que s'anirà incrementant. Si es queda aquí, és negativa. Quan tu et planteges un projecte, el primer que has de fer és plantejar-te l'objectiu. I l'objectiu et donarà probablement el camí que has de recórrer per aconseguir un resultat que et permeti assolir aquests objectius. Una fira de mostres ha de tenir unes característiques. I una fira per vendre, per ser rendible, perquè l'artesà tingui uns ingressos, que aquella fira sigui rendible per ell, té unes altres característiques. Aleshores, difícil conciliar les dues coses? En aquest moment no t'ho sabria dir. Suposo que es pot fer. Si el que busquem és una fira on l'artesà vulgui vindre perquè li interessa vindre, perquè sap que el seu producte tindrà acceptació i podrà vendre el seu producte, jo crec que s'ha de plantejar d'una altra manera.
Si busquem una fira de mostres on es vegi la qualitat de l'artesania, on sigui un aparador de l'artesania que es pugui projectar a l'exterior a través d'imatges, reportatges i tal, anem pel bon camí. És a dir, s'hauria de fer alguns canvis, però aquest és el bon camí per una fira de mostres, no tant el bon camí per una fira de comercialització de producte. Thank you.